L'expectativa està molt alta, Jair? Nois. S'ha parlat del tió. Sí. S'ha parlat del tamarro. Sí. S'ha parlat del senyor, del vell del mar. Sí. D'aquell iaio que es transformava en drag queen. Sí, senyor. Subaquàtic. Sí, senyor. Ara ja no huele tanto. No huele tanto. També es va parlar del peix Nicolau. Sí, senyor. I avui deies el tamarro, no? Doncs avui un anagrama de tamarro, pràcticament. Sí. Avui el marraco. Què dius, ara? Aquest em sona, per això. Sí. El marraco sí. És un dels coneguts, però segur que hi ha moltes històries i aspectes d'aquest monstre que són totalment desconegudes. Sí, hola, Jair, què tal? Hola, mira, Jordi. Que tenim aquí en Jordi Ventura. Home, si no, estava fent temps per començar, si no havia arribat encara. No. És que és simpàtic. No es nota gens que està gravat, Endavant, quan vulguis. El marraco és una bèstia lleidatana, però atenció a la particularitat, No està associada a una sola bèstia, sinó a dues. Ah, carai. Abans, però, vull fer un incís. Vale. Nois, vale. La Wikipedia va demanant diners per sobreviure. Necessiten 7 milions de dòlars o, si no, petarà. Amics, per això mateix, des d'aquí us demano que no doneu ni un duro perquè la Wikipedia és una merda. Que s'ensorri! Però és que qui també demana diners és la Viquipèdia. Sí, la Viquipèdia també demana diners. Mira, tot el que està relacionat amb Empèdia, tot necessita diners. Mira, saps què passa? Què jo, passa? Com que la Viquipèdia és un invent català, doncs abans ataco els de fora. Això però segur. Ja els hi tocarà el rebre. No, home, ja farem un ingrés a la Viquipèdia, que crec que demana 10 milions de dòlars. Doncs no... escolta, potser no cal tant per escriure el que han escrit sobre el marraco. Ja llama la policia ara mismo, Mira quina és la descripció que ens dona la Wikipèdia del marraco. La Wiki o la Wiki? La Wiki, Es un dragón sin alas, de color verde, con colmillos muy afilados y saca humo por la nariz. Como recuerdo del marraco, se puede comprar peluches, llaveros, figuras, bolígrafos y postales. Por favor. Per favor. Allò pot ben dir. Això és una descripció d'un monstre llegendari del folclore català? No. N'estan passant la mà per la cara. És que llavors ha passat el que ha passat amb la Wikipèdia, que ens hem anat desencantant tots plegats i al final aquí no hi entra ningú. Escolta, què és això? Home, és que no riguis tant. Tampoc fa tanta gràcia, Jordi. No, Jordi, no es passem, Han portat croissants, no? Sí, han portat croissants. Boníssims. Què dius, ara? Sí? Boníssims, a més. Mm-hmm. Moltes gràcies, per portar-ne. Bé, escolteu, un cop dit això, parlem del marraco de veritat. El marraco, us he dit que podia ser dos coses. Doncs és dos coses. A, per una banda, un home amb barret de copa i mal girbat i amb una panxa grossa de tant menjar a la mainada. Molt bé. Bonic, Sí, ho fa. Ella es menja només els nens, el marraco home, amb barret de copa, que sembla una persona sortida de l'Imperator, doncs es menja els nens que tenen la desgràcia d'allunyar-se massa dels pares. Solamente lo he comido igual en Cervera. De nen. Els nens de Cervera estan bastant bons, Estan bastant bons, però estan gordets. Sí. I a més, és que ens passa també amb els xais i amb tots els animals, com més petits, més sabrosos. Més sabrosos. Més tendres. Doncs, nens, ja sabeu, per Nadal perquè estem ara, però la resta de l'any també, no us deixeu anar dels pares, mantingueu la distància reglamentària. Allò que feu que us aneu 3 quilòmetres. Sí. Normalment cap a l'autopista, sempre, directament. No sé què els hi passa als nens. Què passa? ¿Qué coño quieres? Tu a mi no me hables. Que tu surts a passejar i el teu nen sempre el tens a més de 3 metres de distància. No? Com si tu portessis un escut protector o alguna cosa que no pogués entrar. Sí, exacte. Un escut de plasma. Sí. Doncs ja tenim el marraco 1, que és aquest home amb barret de copa i mal girbat, que ningú sap d'on ha sortit realment. He hagut de fer un treball arqueològic terrible per trobar res. Perquè aquest senyor, es va menjant a la gent i li diu marraco. Però el marraco, de veritat, és un lluert. Quina paraula tan maca. Lluert. No és marica, però parece. Un lluert és un llagarto, com es diuen alguns pobles. Sí. De la mida d'un drac, amb una boca especialment ampla i grossa, amb la qual es menja els humans sencers. Aquí ja hem de veure el marraco que no només es menja els nens, sinó humans i sencers. M'agrada més aquesta versió del lluert. Ja que s'ha de menjar algú, que s'ho mengi tot per igual. Sí, exacte, no només nens. Doncs gràcies al senyor lluert. I ara parlem de la primera notícia que es té del marraco per saber d'on ve aquest monstre. Doncs la primera notícia és de fa 2.500 anys. Això és terrible. Sí, doncs imagina't. És abans de Jesucrist, Sí, abans de Jesucrist, que abans de Jesucrist ja sabem el que era. Eren homes prehistòrics que vivien en coves. Sí, que anaven a treballar muntats dalt d'un dinosaure. Dalt d'un dinosaure i tenien cotxes que frenaven amb els peus. Sí, senyor. Doncs és això. Estaven molt malament aquella època. Doncs els homes prehistòrics de Lleida es veu que en aquella època tenien molts problemes, a part de la misèria, que és que es veu que corria per allà un bitxo per la zona que es menjava els nens sencers. Ah, que guai! I els prehistòrics van pensar que la millor idea per lluitar contra aquesta bèstia, atenció a la mentalitat de fa 2.500 anys. Sí, endavant. Era construir, fer una reproducció de pedra i fer-lo servir de Déu.
Ah, perquè és a dir, o sigui, fer-li la pilota, vaja. Fer-li la pilota, sí. Exacte. Adorar-lo, i tal i qual Pasqual, que no ens mengis els nens i tal. Si això fos folklore suec, potser hagués servit, però recordem que estem parlant de folklore català, i no va servir per res, perquè no? La bèstia se seguia menjant a la gent. Sí. Nois, i hem arribat el dia d'avui amb el marraco, que és a Lleida, el treuen a passejar, el marraco, que és una bèstia parda de paper matxer que pesa 8 tones. Ai, que bo, això. I va passejant pel carrer menjant-se els nens. Tu, perquè... Ventura, no riguis tant, que avui et veig molt cachondo. No riguis tant. No riguis tant i recorda que si et quedes sol pel carrer, no separis dels teus pares, que pot venir el marraco.